Avui a Mercat de Vida us portem a descobrir la Parada de la Elia, on tots els dies us serveixen els millors llegums i els millors plats casolans de Tarragona. Si encara no heu provat la seva fideuà o el seu arròs negre, ja esteu fent tard. Hola, bon dia, sóc la Elia. Benvingut a la meva parada. Sempre partim de la base que la nostra parada es tracta de llegums, tot està quasi derivat de la llegum i pastes. Llavors, a partir d'aquí fem molts de menjars casolans, tots d'elaboració pròpia. Elaborem amb l'obrador que tenim nastro propi, vull dir per nantros només. Se dediquem a fer tots els productes derivats. Ara a l'estiu se toquem més amanides, de fesols, cigrons, arròs, pastes i coses d'aquestes. Aquí al Mercat Central fa 35 anys, 36 anys. Vaig començar de dependenta, aquí amb els Valldosera, que són qui van fundar la parada. Després ells se van jubilar i vam arribar a un acord i vam continuar, juntament amb la meva cunyada, que és ara de la meva dependenta. Cada vegada s'han anat modernitzant més les coses. Abans no es tocava tant el menjar preparat, se tocava més la llegum i la pasta. Després, cada vegada se fan coses més modernes. Per exemple, la fideuà és un plat que abans pràcticament no se tocava, l'arròs negre, i ara no és una cosa que aixeques la persiana i ja pots vendre. Vull dir, aquí s'ha de passar moltes hores a darrere. Vull dir, per fer una fideuà no és només obrir un paquet. S'ha de fer un caldo de peix, s'ha de fer l'arròs, s'ha de bullir els musclos, s'ha de fer una sèpia, vull dir, és molt entretingut, és molt artesà. El que més sortida té cada dia, evidentment, és la llegum, però tot s'acaba el dia. Jo no tinc res d'avui per demà, res. Això no vol dir que un dia me quedi una mica de sanfaina, com tens aquestes bandejes d'aquí davant, llavors jo ja els dic a les senyores, això és d'ahir, i elles ho agafen o no ho agafen perquè és bo, no? Però vull dir, jo no tinc res d'ahir. Avui elaborem avui, demà elaborarem demà, vull dir, encara s'ha de posar la llegum en remull la de demà, perquè segons sobre la marxa o el dia que sigui de la setmana fem o no fem, no? Però no tinc mai res, és com un forn, vull dir, el pa és del dia i quan s'acabi, s'ha acabat. No, ja t'he dit, dintre de lo dolent no ens podem queixar. Vull dir, la llegum no és una cosa que sigui una cosa molt cara, vull dir, està a 4,20 el quilo, i amb un quilo de llegum poden menjar perfectament 4 persones bé. Per treballar al mercat has de tenir un caràcter una mica especial, perquè el públic del mercat sí que, si bé és el mateix públic que va al supermercat, és una atenció personalitzada aquí, vull dir, aquí l'atenció que tu tens amb els teus clients, tu saps si està casada, si està soltera, si té fills, li preguntes si està malalt, si no està malalt, vull dir, és una atenció molt personalitzada que no trobes, només és gent del mercat. Llavors, si no tens un caràcter així que ho has viscut tota la vida de petit, no t'adaptes o la gent és reàcia a tractar amb una persona, perquè vull dir, aquí tenim clientes que nosaltres hem vist les 4 generacions. I venen les àvies, venen les filles, ara venen les nenes, i ja comencen de petites. Elles són de mercat i nosaltres també, som d'una altra pasta, som el millor.